Ens queda un últim esforç. No dubteu que ho donarem tot perquè el dia 29 estiguem aquí celebrant la Champions. També vull donar les gràcies a tota la gent que està darrere dels jugadors. Sense ells, això no seria possible. Moltes gràcies. Voldria donar-vos les gràcies per tot el suport que hem tingut aquest any. Dit queda, moltes gràcies. I en segon lloc, voldria donar les gràcies, i no voldria, per moltes vegades que ho he dit, sonés a que no tingués força. Vull donar un agraïment etern perquè són irrepetibles aquests jugadors. Gràcies, nois, us admiro. I per acabar, a tota la gent de Llorca, una abraçada ben forta i molts d'ànims. Visca el Barça i visca Catalunya. Només dir-vos que no val la pena pensar en els altres. No val la pena, us ho asseguro. Penseu en el Barça, penseu en aquest equip. Aquest és el millor equip del món. Esperem tornar el dia 28 amb la Champions. Visca el Barça i visca Catalunya! Aquesta força que m'heu donat m'ajuda molt a seguir endavant. Moltes gràcies. Visca Barça i visca Catalunya. Aquesta és la tercera lliga per nosaltres, però volem molt més. Aquest any ha sigut molt especial per mi. Ha nascut a la meva filla. El dia 28 vull regalar-li la Champions. El veiem aquí. Visca el Barça, visca Catalunya. Es una felicidad enorme volver a estar acá otra vez, festejar otra liga. Pero mi palabra me la voy a guardar para el 29. El 29 nos vamos a volver acá y voy a hablar. Visca el Barça i visca Catalunya. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies al Pep, al míster i a tots l'estaf tècnic per donar-nos l'oportunitat de viure tot això aquests 3 anys. En segon lloc, donar-vos les gràcies a tots vosaltres per estar cada dissabte aquí. Us mereixeu la Lliga igual que nosaltres. I per acabar, el dia 29 us vull veure tots vosaltres aquí una altra vegada. La portarem aquí, Yo pienso que aquí se está demostrando que somos más que un club, porque yo pienso que ahora mismo estamos todos aquí con nuestras familias, y no es para quedar bien, sino que este club es una familia. El fin muy cerca está, lo afrontaré.